Portar a terme el rai típic de Ripoll cada any és un repte. Amb gairebé 70 binomis participants, la majoria dels quals catalans, la prova ha recuperat la bona salut i l'empenta. També hi haurà genets dels Emirats Àrabs, Mèxic, França o Dinamarca. Una prova reconeguda i amb prestigi. No només a Europa, quasi tot el món, tothom sap el que és el rai típic de Ripoll, no? Perquè és una referència a nivell internacional per la peculiaritat del rai, no? Perquè és un rai molt tècnic, de muntanya, i una challenge, una cosa molt difícil de fer, no? Tothom està molt content de poder acabar. El cavall ha de ser bo, però el genet ha d'estar preparat. El control veterinari serà al polígon dels Pintors i l'arribada davant l'Escola del Treball. Els cavalls recorreran l'entorn de Ripoll i punts aïllats també de Vallfogona i les Llosses, tornant sempre cap a la capital. Es recuperen els dos recorreguts del raid, el de 80 quilòmetres el dissabte i de 70 quilòmetres per etapes el dissabte i el diumenge. Hi ha algun favorit per guanyar? Tenim Jaume Puntí i Àngel Soy, que són dos genets molt punters, que han estat ara al Campionat d'Europa i han quedat campions d'Europa, que són de la quadra de Jaume Puntí, de la zona d'Olost. El que té més estructura sempre té més facilitat, no? Però sempre surt un cavall que poder no t'esperes i també pot guanyar. I també això fa que sigui més atraient, no? O que tingui encara aquesta gràcia de que no sempre guanya el mateix. Joan Moret serà l'únic genet del Ripollès que serà a la 22a edició del Raid de Ripoll.